hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Rapitenca segueix la seva lluita per a permanència a la tercera federació i esta jornada va guanyar el Tona 2-1. El partit va tenir una primera part igualada, però els locals van ser més efectius. Al minut 16, Omar va assistir a Chico per a que marqués l'1-0 i abans de la mitja hora de joc, en una jugada embarullada, el mateix Chico va passar-li l'esfèric a Gerard Verge, que va anotar el 2-0. Tot i això, al 37, Chico es va lesionar i cal dir que en aquesta fase de partit van ser els visitants els que van dominar, per bé que sense generar perill. A la represa, al minut 13, el jugador del Tona, Didac, va aprofitar una errada en la sortida de la pilota de la Rapitenca per retallar diferències amb el 2-1. Posteriorment, el porter local Dan va evitar l'empat a 2 gols. Al minut 32, Paqui hagués pogut anotar el 3-1, però el porter Blanquera va aturar la pilota. Fins al final, nervis locals per assegurar un triomf que permet seguir somiant. Cal destacar el debut a les files de la Rapitenca del jove cadet de 16 anys Iker Adell, que va realitzar un gran partit i va sortir ovacionat de la Devesa. Carlos Ríos és l'entrenador de la Rapitenca. Sí, yo creo que hemos hecho una primera parte bastante aceptable, donde fundamentalmente hemos aprovechado 2 ocasiones de gol para ponernos con el 2-0 y llegar al descanso. Habíamos hablado de no cometer ningún error que nos provocara encajar el 2-1, porque sabemos lo que pasa con el 2-0, ¿no? Que parece que tienes el partido medio ganado, el contrario lo tiene medio perdido y en ese momento te acortan distancia y ya es otro partido, ¿no? Y ya empiezas a sufrir. Y hemos vuelto a cometer un error donde hemos encajado ese 2-1, además muy pronto, nos faltaba más de media hora y hemos sufrido. Lo que pasa es que bueno, hemos sabido sufrir, hemos sabido jugar esos últimos minutos que ya la semana pasada tanto nos quitó para intentar de que se quedara por todos los medios los puntos aquí en la Rápita. Esta semana la Rapitenca prepararà la visita al camp de la Pobla de Mafumet.